A veure, ajuda'm, ajuda'm, que ara no em ve, perquè és nada, nada como mamá, nada como mamar. Uh-huh. Sí? No, no hi ha res com la mare, ni hi ha res com, com papà. El que passa és que en castellà mama i mamar fa aquest joc, uh-huh. Llavors nada como mamá, nada como mamar és l'eslògan d'aquesta publicitat que podem... Ho veiem? Perfecte, doncs uh-huh. Va. Si te dijeran que han sacado una nueva fórmula que aumenta las defensas de tu bebé, ¿se la darías? Si te dijera que podemos tener alimento gratis para los 6 primeros meses de tu bebé, ¿me creerías? Si te dijera que una empresa ha patentado un envase que mantiene la comida lista a las 24 horas, conservando todas sus propiedades, ¿lo comprarías? Esa fórmula existe. Ese alimento existe. Esta empresa existe. La leche materna es el mejor alimento para tu bebé. Se adapta a todas sus necesidades, aumentando su sistema inmunológico. Y además, es gratis. Nada como mamá. Nada como mamar. Jo recordo una anècdota, eh? Fantàstic, és que sí, és molt bona. Conec tota la gent que l'ha fet, conec... Darrere hi ha l'associació Criar con el Corazón o el Partos Nuestro, que són associacions amb les quals estic molt vinculada, que són associacions doncs, com a Lleta, aquí a Lleida. Sí. Llavors m'emociona molt veure'l en el mitjà que ha d'estar, no? Que és que passa que no hi ha diners darrere per poder fer tota aquesta promoció, perquè com sempre diu el Pato, darrere d'una llet artificial d'un bebero hi ha milions i multinacionals darrere per esborrar-nos ja de la ment i que tinguem allà el subconscient la llet artificial com a primer aliment del nadó i ja no ens ve el pit i que darrere de tot això natural i espontani doncs no hi ha res. I que haguem de fer aquest anunci és una mica també com la conferència, no? Aquesta anormalitat d'aquest procés que hem perdut i que hem perdut una cosa la connexió, no? L'ecologia ja no només del medi ambient sinó també això. Jo recordo de les primeres reunions de Alleta. I tu què feies a les primeres reunions? Sí, sí, una cosa, però era per filmar-lo. Això era per fer un altre documental. Jo t'imagino amb un bloc de notes escoltant i sentint els comentaris i apuntant cosetes, no? Però una cosa que me va quedar molt gravada, dic jo, en aquesta causa sí, perquè jo sempre m'apunto a causes així complicades i, claro, i va sortir, no perdudes, justes no, justes, i va sortir el tema, no, claro, darrere de l'alimentació, o sigui, de la llet artificial, n'hi ha sempre multinacionals potentes amb molts diners per fer anuncis a la tele, a la ràdio, a la premsa, a tot arreu. Però darrere de la popa de la mare no hi ha una multinacional financiant, però a vegades no hi ha ni el seu home acompanyant-la. Donant suport, la família, el professional. És veritat. Uh-huh. I quan tu ja te metes en la... Hòstia, sí, és veritat, no? Darrere de la popa de la dona no hi ha una multinacional que financia això. Jo volia explicar una anècdota que explica sempre la Begoña Carvelo, que és professora en una escola universitària de enfermeria en Alcalá de Henares. Entonces, claro, ella también trabaja mucho en el tema de la lactancia materna y de todo eso, ¿no? Entonces, claro, un día sería por preguntarle a sus alumnos, bueno, a ver, ¿no? O sea, ¿por qué, no? Es beneficiosa la lactancia materna. A ver, Manuel, ¿por qué es beneficiosa la lactancia materna? Entonces, claro, Manuel lo pilla así un poquito despistado, pero de reflejos, ¿eh? El chaval. Y bueno, por muchas cosas, ¿no? Porque es fácil de transportar. Porque mantiene su... me recuerda mucho, o sea, como el anuncio, ¿no? O sea, mantiene la temperatura siempre igual. Tú te vas de picnic un fin de semana y te llevas la leche sin ningún problema. Y así, ¿no? Todo un montón de ventajas de comodidad y qué sé yo. Y además, los envases son preciosos. Dice, ¿no? Para rematar toda la exposición. Y me hizo muchas gracias por el compañero Carvelo, lo explica. Es una cubita, ¿eh? No, pero es real, como la vida misma, ¿eh? Sí. Els millors acudits són, surten de dones. Sí, de la vida real. Per cert, allò que us utilitzin tant la paraula i que ho inculquin tant la paraula gratis, té algun significat especial, Mai Àngels? A veure, a vegades fins i tot dins els grups diem que això pot ser contraproduent, perquè avui dia el que és gratis no es valora. És una mica... No, però ara en una època de crisi jo crec clar, que sí. Però en una època de crisi, i en general perquè a vegades no s'hi pensa. Jo, a veure, són missatges que es van donant. Evidentment que la gratuïtat és evident, però és que també és que el cos la fa, i és una absurditat que el cos
faci tota aquesta feina, que la criatura està preparada per arribar i rebre-la, i això, doncs hi ha un tall entre aquesta qüestió, perquè sempre pensem de, a veure què vol la mare, que clar que és important el que vol la mare, però potser també és important que ja al segle XXI ens posem ja com a centre la criatura, que és el que vol o necessita, no? Perquè parlem molt de l'androcentrisme, i ara ja comencem a parlar, com Rosa Jové sempre explica, i parla en el seu últim llibre magnífic, La criança feliç, que diu, potser que posem en el nucli, en la importància, la necessitat del fill, és a dir, l'infantocentrisme. Ara parlàvem d'hospitals amics dels nens, que bé, ja era hora, i ciutats amigues dels nens, però també un món amic dels nens, que potser és aquest el canvi important que hem de fer al segle XXI, no? Pensar en aquestes necessitats, no? La mare diu, jo tinc necessitats, segurament, però tu ets adulta, el pare és adult, però aquest nen té unes necessitats biològiques, necessitats innates, que no és que ho fa perquè vol anar amb pipa pel que sigui, és que ve de fàbrica així. I a mi me va fer molta gràcia escoltant a la Maria Àngels a la conferència, que diu, per què no vols donar el pit? Perquè cauen igual. Jo sempre dic una cosa, que després de ser mare tens el mateix cos amb diferent distribució. És o no és? Depèn de... No sé, però, per què et refereixes, vol dir... No, perquè et canvia el cos. Però el cos et canvia si no tens fills, també, no? Amb l'edat. Exacte. Amb l'edat ens fem grans, i llavors tenim el cos, però que ens va... Sí, però jo crec que aquí està un dels errors, no? El creure que el donar el pit afecta l'estètica, no? Això és un error que ara... hi ha molts prejudicis sobre l'alimentament. I ara, des del grup, s'està explicant molt que justament no donar el pit afecta molt més al pit que no donar-lo, i explico. Si una mare ha estat 9 mesos embarassada, evidentment, perquè ha tingut el fill, aquest pit ha fet uns canvis, ha fet uns augments, ha fet una preparació per tenir aquella criatura. Si aquesta preparació automàticament va i no li dona, hi ha uns canvis de volum molt dràstics, molt bèsties, en poc temps. Si aquesta dona té el fill i alleta, aquests canvis són molt més progressius, a nivell d'estries, a nivell de canvis, són molt més adaptables, molt més bons per al cos. Per tant, els pits cauen per qüestions de gravetat i d'edat, no tenim... igual que les orelles a la gent gran acaben doncs, per no sentir-hi bé, etc, etc. Facis el que facis, per tant, fes-ho servir pel que són. No tenim ja el cos de 20 anys. No? Exactament. No. Però és que, a més, no donar-lo implica potser més problema perquè aquest canvi dràstic, enteneu, de passar aquests canvis i de cop i volta... Un efecte acollida. Jo tinc una pregunta a fer-te, Maria Àngels, que espero que em responguis molt sincerament. Havíeu trobat alguna vegada un home tan entregat a la causa quan ja ha passat l'època de criança? No, ni un dibuixant expert en el tema. Pensa que tenim l'expert mundial del planeta en pits com a dibuixant. Sempre ho dic, jo sóc el... És que digue'm un altre, a veure... Evidentment, i te'n trobaria algun, potser sí, però clar, és algú amb el tema, és a dir, pediatre, ginecòleg, que doncs a la carrera no és un tema que es treballi gaire ni que es diu, és a dir, la carrera de pediatria, de ginecologia, es parla que la lactància és bona i és important, però no s'hi va a fons a com resoldre els problemes de les mares quan en tenen, etc. Això, tot això, i llavors hi ha gent que per l'exercici de la professió s'interessa i s'hi han volcat molt i han après molt després, un cop titulats, diguéssim. Però són gent vinculada a la feina, no? Com el mèrit ja. De l'Ermengol, que no està... Ara descobre això, no? Seré breu, de que me trobo que col·legues, quan dibuixen un nadó molt petit, sempre el biberó va en un costat, no? I això és un... És un tic. Claro, no? Però és un text que jo ja tinc totalment superat de fa anys, no? Per què el biberó, no? O sigui, per què fa tan por dibuixar una popa, no? O sigui, tens que dibuixar una dona a la platja prenent el sol, cap problema. Ara, donant el pit, ja està. Jo volia dir que l'exposició serà a Ibercaja, Rambla Ferran 38, quarta planta, fins al dia 16. Fins al dia 16, que això no l'havíem dit. I, no ho havíem dit. I que Ibercaja ens ha facilitat molt les coses, la Núria Berengeno i tot el seu equip de treball. Que ho hem de deixar aquí, jo m'agradaria continuar, però si voleu el que podem fer és un altre dia tornar a quedar i ja continuem parlant d'aquests i d'altres temes vinculats al món de la popa, com sempre ho anomena l'Ermengol. Ara parlarem de la festa de l'Obandoler. No, però que el coneixeu, aquesta història de Castellserà?
Doncs em sona una miqueta, sí. Doncs avui en sortirem més de dubtes, sí, perquè sí. No és la primera vegada que ho fan. Vindrà el bandoler, o sigui, per marxar avui ràpid, potser jo. No. Potser vindrà i ens agafarà. Qualsevol cosa de festa ens interessa. Per cert, marxem ara a la publicitat. Recordem una altra vegada aquest anunci que avui hem pogut veure. Ara, clar, ara ens hem embolicat aquí en l'anunci. La importància de donar el pit, tot sempre, des dintre del respecte, i totes aquelles persones que ho vulguin fer, endavant. I a les que no... també. O sigui, aquí estem oberts a tothom i no volem marcar dogma de fer. Simplement hi ha aquesta possibilitat. Podeu fer-ho? Sí. Podeu no fer-lo? També. Ho respectarem igual. Màxima publicitat amb aquest anunci i de seguida tornem amb l'operat. Si te dijeran que han sacado una nueva fórmula que aumenta las defensas de tu bebé, ¿se la darías? Si te dijera que podemos tener alimento gratis para los 6 primeros meses de tu bebé, ¿me creerías? Si te dijera que una empresa ha patentado un envase que mantiene la comida lista las 24 horas, conservando todas sus propiedades, ¿lo comprarías? Esa fórmula existe. Ese alimento existe. Esa empresa existe. La leche materna es el mejor alimento para tu bebé. Se adapta a todas sus necesidades, aumentando su sistema inmunológico. Y además, es gratis. Nada como mamá. Nada como mamar.